Per nosaltres és molt interessant el poder oferir un servei itinerant, com és, per exemple, avui, obtenir la signatura digital, que nosaltres estem digitalitzant tots els nostres processos. Per tant, és importantíssim que la nostra ciutadania tingui aquesta signatura. El Consell Comarcal emet certificats des del 2018, certificats IDCAT. Ens hem desplaçat per diferents municipis, sobretot els municipis més petitons, que són els de menys de 1.000 habitants, que s'estan beneficiant, no?, d'aquest apropament d'aquest servei, ja que no tenen l'entitat de registre de certificats digitals. He fet el certificat digital perquè sigui la renta, sigui la Seguretat Social, sigui el que sigui, ja surt el certificat digital. Objectiu, apropar el servei. La meva feina com a relatora, principalment crec que és un punt de connexió entre experiències que es fan al territori, talent que hi ha en el territori que moltes vegades no es visualitza, i una mica fer difusió per a la resta de professionals que puguin aprofitar aquestes experiències. Als treballadors del món local els diria que aprofitessin aquesta oportunitat per tres motius. El primer, perquè donaran valor a la seva pròpia feina que fan els seus ajuntaments. La segona, perquè també donaran valor a la feina que fan els seus companys i companyes. I tercera, perquè coneixeran moltes experiències d'arreu del territori que també els hi poden servir per aplicar-les al seu propi ajuntament. La caravana d'innovació em sembla una molt bona proposta, i no només conèixer les bones pràctiques, que és el que normalment ens arriba, sinó també conèixer els ets i uts de cada projecte, per si tu t'inspires en alguna d'aquestes propostes, sàpigues on et pots entrebancar i com ho han solucionat uns altres. Una de les coses que més m'ha agradat és tenir l'ocasió d'escoltar, sentir els treballadors i treballadores públiques com expliquen la forma en què han pogut resoldre reptes, superar dificultats, buscar aliances, perquè al darrere de tot això, un comú denominador que hem trobat en totes aquestes parades és una vocació de servei públic que realment fa que l'administració s'apropi cada cop més a la ciutadania. Jo el que diria als treballadors del món local que volen pujar a la nostra caravana és que amb la seva il·lusió i amb la seva feina fan que tot plegat sigui molt més fàcil per als ciutadans i per a la seva feina. Els animaria a participar, que compartissin totes les seves experiències, perquè amb la il·lusió, amb les ganes i amb l'empenta superarem tots els reptes.